Aurora Picornell, membre del Partit Comunista d'Espanya, Catalina Flaquer, les seves filles Antònia i Maria Pasqual i Belarmina González, cosidores i políticament actives a favor del comunisme i la república, foren tretes de Can Sales per ser traslladades i assassinades per un escamot de falangistes a l'exterior del cementeri de Porreres enguany fa 80 anys. La comissió 24 de febrer ha organitzat un acte emotiu perquè no caigui en oblit la lluita d'aquestes dones. Formaven part d'un moviment femení que, com bé documenta en David Ginard en el seu llibre, va ser comú a molts de països europeus en els anys 30 la incorporació de les dones a lluita antifeixista. I aquí ho varen pagar molt, molt, molt car. La música i la poesia l'han posada vers endins i sang de terra, que han fet botar més d'una llàgrima entre els assistents. Jo voldria avui destacar el patiment de les dones durant la Guerra Civil, però especialment durant la postguerra, de les dones que van quedar, de les famílies. Jo crec que la societat fa por a persones valentes que donen la cara per defensar el dret de tothom, i aquestes cinc dones són el que van fer, defensar el dret de les persones, davant del poder. Han passat 8 dècades, però tothom coincideix que obrir per tancar ha estat el més important, tot i que encara falta una segona fase en la recuperació dels cossos de la fosa comuna, on, per cert, no s'han trobat cap de les cinc roges, que s'han convertit en un símbol dels drets i la valentia.